és que és... no sé amb què comparar-ho, la veritat. És un fenomen... Els que els agrada el paisatge i fer fotografia de natura, això és un fenomen completament diferent. És molt espectacular, a més fa molt de soroll, i eren explosions contínues que no et deixaven dormir a la nit. I com a espectacle de natura jo crec que el més gran que hi ha. El problema d'aquí és que hi ha un poble just a sota i totes les destrosses que està ocasionant a l'illa i tots els habitants que hi ha ara. La veritat és que l'illa està plena de guàrdies civils i exèrcit i tu no pots entrar allà on està acordonat perquè és impossible. I ens deixaven estar uns 2,5 quilòmetres. De temperatura no vam notar absolutament res. El que sí que amb les explosions fortes et queien al cap els piroclasts que poden tenir fins a 2-3 centímetres, però no fa, ja estan ben refredats i com que són trossos de pedra que es expulsa al pont directament, però són molt lleugers, no pesen res. Llavors et plouen al cap trossos de pedra, però no, és que no fan ni mal. La pluja de cendra sí que arriba a molts quilòmetres. Vam interactuar perquè anàvem a menjar, vam llogar un apartament allà, els cotxes. La gent d'allà, com que poder ja fa 3 setmanes que dura, quan vam anar-hi nosaltres, a mi em va sorprendre, ells feien vida normal. Teníem una obra ben bé davant de l'apartament i si no hi havia molt de fum, és que no portava ni mascareta pel carrer. Quan menjàvem, me'n recordo, estàvem en una terrassa que teníem vista directa al volcà i els únics que miraven érem nosaltres. La gent, els palmeros, s'havien habituat completament. I els que ens veien, ens deien, ves aquella rotonda que ho veuràs des d'aquí, a casa la meva mare es veu allà, a aquesta hora ves a aquest lloc. Ho tenen molt, que ens va sorprendre, molt interioritzat. Doncs la Palma és juntament amb Atacama i Hawaii, és on hi ha de tot el planeta tots els observatoris més importants del món. De diferents universitats, n'hi ha també comptades per la NASA, de diferents governs. Suposo que la Palma està enmig d'un oceà, no hi ha res de contaminació lumínica, quan es fan el mar de núvols queda sempre per sota, perquè estem en una cota 2.400, i per turbulències atmosfèriques deu tenir millors condicions que a altres llocs. Inclús els avions no poden creuar. Hi ha un cono per sobre la Palma, de manera que les rutes comercials no la poden creuar per facilitar l'estudi dels observatoris.